Bon dia al dematí, dijous, toca'm els ous, rima consonante. 19 de maig de 2022, un dia menys per l'estiu, farà molta calor. Han dit que aquest cap de setmana 40 graus a alguns puestos. Segurament serà Lleida i poder Artés, que a Manresa ja hi fa calor, ja, però sempre hi ha Artés i Lleida que ens passen per davant. Manresa és el Sevilla o el Betis de la Lliga Espanyola, que sí però no, que tenim aquesta mala fama de que no, és que Manresa fa molta calor i hi ha llocs que en fa més. Tampoc ara ens enganyem. Però en fa molta i també fa molt fred. Ja en parlarem d'això. Això era la petita intro cap al primer tema. Què, el Covid? Algú, sí, bueno, hi ha Covid, ja no sé què, bueno, vas a puestos i et diu la gent, jo tinc Covid. Tia, fa mesos veies amb algun Covid i era empastat, era de Walking Dead, li havies de fotre un tiro al cap, quasi, i ara comparteixes espai amb algú que té Covid i li dius, bueno, posa la mascareta i no m'abracis gaire. Però bueno, allò de anar tirant. I ara que ens hem acostumat i hem pensat, bueno, ja està lo del Covid, 2022, què més ens pots portar? Pues suposo que algú, pensant què ens podia portar, què podem fer per animar una mica el cotarro? Anem a posar una malaltia d'aquestes que quasi no hi és, que depèn d'una vacuna que ja no es posa. A veure si la liem una mica. Varola del mico, la viruela del mono, que és entre una beguda... Ah, no, allò era l'anís del mono. Bueno, que és igual, que sembla inventada. Què tens tu? No, la varola del mono. Bueno, va, escolta'm, una cosa és que no m'hagis passat els informes aquells que m'hagis... L'altra és que hi ha... No, és varola del mono. Cosina germana de la varola. La varola era xunga. Recordeu que es va erradicar gràcies a les vacunes. Miguel Bosé diria que no. Suposo que va ser una combustió espontània. Bum! Va desaparèixer la varola. Va ajudar-hi la vacuna a erradicar, amb una R, erradicar, no eradicar, erradicar la varola. Però ara hi ha la varola del mono, que és una malaltia benigna, que s'encomana molt menys, i que al final febre, mal de cap, lo de sempre, però llavors mires les imatges a Google i t'espantes. Unes ampolles, uns grans, la varola, que no varicela, que sol ser benigna, menys per la gent que es mora. La gent que es mora li és més maligna, i és de més difícil curar. Però que la gent que és benigna, amb una setmana o dues, que és molesta per a tots els grans, que et surten els grans a la cara i que van baixant cap als genitals. No podia ser només a la mà, no. Cara, genitals, mans, per tot arreu. Que com la varola, però la del mono. Que algú va inventar i va dir, agafem malalties i animals, vinga, va, varola del mono, una altra, va, xerrampió del tigre, va, varicel·la del lleó. Sembla que estiguem vivint el puto horòscop xinès. Què és aquesta merda? No n'hi havia prou amb la Covid, ha de sortir ara ens hem d'espantar, ja va sortir l'hepatitis aquella dels nens, que ja no se'n parla com si no n'hi hagués, ara hem de parlar de totes les malalties. A veure, quan hi hagi epidèmia parlem-ne i quan no, deixeu-nos tranquils. Deixeu-nos tranquils amb la varola del mono i la mare que us va parir. Puto horòscop xinès, diu que és un virus molt poc freqüent i d'origen animal que provoca erupcions, com el volcà de la Palma. Us en recordeu del volcà de la Palma? Bueno, nosaltres no, però els de la Palma sí, ja us ho dic ara. Que diu que no és una malaltia d'ETS, de transmissió sexual. Per què? Perquè s'ha transmet molt sexualment. Diuen que és una malaltia, és un virus que es transmet, sobretot, tocar mucoses, però sobretot respiració. Bueno, clar, quan estàs follant respires, no? Doncs al final totes les malalties podrien ser de transmissió sexual. Estàs follant, respires a sobre, estornudes, no sé què, hòstia, grip, no, ETS. No, varicel·la, no, ETS, no. Una cosa és un ETS i l'altra és que opilis mentre ETS, mentre estàs follant, allà, estàs al lío i no respiris, que tinc la varola del mono. Doncs ja en tenim una altra. Benvingut 2022. Què més podem fer 2022? Ens estem avorrint, onada de calor històrica. Al maig. Vinga, va, temperatures de 40 graus al maig, us ho he dit a l'inici del vídeo. Què més pot... No ho vull ni acabar de dir. No ho vull ni acabar de dir. Per cada vegada que sento algú que diu què més pot passar el 2022, jo no m'esperava la varola del mono. No me l'esperava. No l'he vist a venir. Estava tranquil, Covid, marxant. Mires enrere, varola del mono. Però què ha passat aquí? Un mono amb algú... No vull ni saber-ho. És que no vull ni saber-ho. Bueno, per tota la gent que es queixi de la calor que fa ara, o no sé què, ja veureu que la setmana que ve hi haurà temperatures per sota del normal i plourà molt. I si no, ja s'encarregarà aquest 2022 de posar-nos, ja ho sé, un monsó al Mediterrani al juliol, o una onada de fred a l'agost que podrem anar a esquiar a la Molina. Que jo què sé, que estem a 2022, que pot passar tot. Pot passar tot. Sí, Joan Carles I vindrà.
tornarà avui a Espanya, se'n va a Sant Xenxo, a una regata, ja us ho vaig dir, però que no podrà dormir a la Sarsuela, que l'han castigat, que què és això d'anar a dormir a la Sarsuela, però si no ets ni rei ni ets res, bueno, és emèrit, ja, jubilat, o sigui, jo quan acabi bueno, jo sóc autònom, poder no em podré jubilar, però una persona que està en una vida activa, laboralment parlant, es jubila i és jubilat, no és un treballador emèrit, que ens haurien de dir treballadors emèrits. Autònom, tu què ets? Autònom emèrit. Però no podràs dormir a la Sarsuela, s'haurà de buscar un Airbnb, un col·lega. Escolta'm, trucant allà, estoy en Sant Xenxo, perquè de fet se'n va a Sant Xenxo perquè ha de dormir a la Sarsuela, aquest home. Quants dies es passarà aquí? Que es busqui una pensió allà al costat. Finlàndia i Suècia envien la petició d'ingrés a l'OTAN. I Turquia diu que no volen. Escolta'm, i si fem una Euro-OTAN, com una Eurovisió, i votem tots els països? Finland, 12 points, Sweden, 10 points. Per fer la vida una mica més amena, que veient el que ens està caient, anem a divertir-nos una mica, com a mínim. Veieu desanimat? Bueno. I als Estats Units, que no tenen res a fer, que dius, bueno, escolta'm, què passa? Que el món s'està desmoronant, que la inflació és la més alta de l'any, les temperatures les més altes de l'any, les malalties les més altes de l'any, tot és el més alt de l'any, menys l'IVA de la Viagra, que curiosament és del 4% i no el pugen. I això que la Viagra fa pujar, però l'IVA no, Us ha parit. No, clar, és perquè la Viagra és molt necessària. Bueno, a veure, no dic jo que no, però si hem de posar al mateix d'allò unes pastilles de l'hipertensió arterial o... que no ho sé, si és per tenir un IVA reduït, ara mateix, el Viagra. Que diu que als Estats Units no tenen feina i han desclassificat imatges de possibles ovnis al Congrés. Que han quedat amb que són fenòmens inexplicables. Bueno, igual que com el Trump va arribar al poder. Inexplicable. Com que no tenen feina és el moment. Què fem? Estem ociosos. I si parlem dels ovnis? I si parlem de tot allò que teníem allà? A l'Àrea 51. Es deia Àrea 51 o això és una discoteca? Àrea 54? No, ara em despisto. Apolo? Celeste? Com es deia allò? És que m'estic confonent entre allò dels ovnis i les discoteques. I no ens hauríem d'equivocar tampoc a l'hora d'anar a un lloc o un altre, Diu, com ens vestim les persones des del TikTok? Collons, doncs jo igual que sempre, tu, samarreta i texans, i gorra si molt m'apures, perquè fot solar i se'm cremaria la closca. No, hi ha 3 tendències de vestir. També us dic una altra cosa, no les he vist. Enlloc. Una, Regency Core. No et pots vestir al dematí posant uns pantalons i unes xancletes. Jo em vesteixo Regency Core. Tendència inspirada en el vestuari dels Bridgerton, que hem traslladat a la nostra quotidianitat. Jo no ho he vist. Jo surto del carrer i veig la gent vestida com els Bridgerton i em penso que m'ha abduït un forat negre i que m'han portat al segle XIX. Diu que són barrejar peces d'aires victorians amb roba interior com cotilles d'enceria i blondes. Que ho he hagut de llegir diverses vegades perquè primer he llegit blonds i he pensat en gent rossa. No, blondes. Jo ja no puc barrejar gaires peces que tinc, no se m'acut com podria barrejar totes aquestes peces. Se'm faria bolíssima. Jo em vestiria com Regency Core i semblaria un sense sostre, que hi ha gent que va vestida que dius, aquesta gent no té casa. No, és los Bridgerton. No tothom és el negre de los Bridgerton, que ho sapigueu, No tothom fa la mateixa fila vestida així. Quan era jo jove em volia posar una samarreta Imperi per semblar Bruce Willis i hi havia gent que semblava Torrente. O sigui, que compta amb aquestes tendències. Hi ha l'estètica Twee, amb 2 Es, de finals dels 2000, però que això em sembla que ja ve dels 60 o 70, això jo ho he sentit. Aquesta estètica és una ramificació de l'estil hipster i indie, no n'hi ha prou amb el hipster i l'indie que l'hem hagut de barrejar, que es podria posar hipstindie o indier, però és igual, nom nou. Protagonitzada per vestits de línia A, sabates d'estil Mary Jane o mitges de colors. En definitiva, qualsevol peça que porti Zooey de Chanel, la del Dickie o de New Girl, entre d'altres, cantautora indie hipster i actora d'ulls blaus, o els personatges de les pel·lícules de Wes Anderson. No et pots vestir normal, no. I el balletcore, que em sembla una branca de heavy metal, però no. El que coneixíem amb el nom de Athleisure. No, perdona, jo no coneixia l'Athleisure. Ja m'estan passant una branca que no coneixia i m'hi han donat un altre nom. No, sí, el balletcore, no, per si no ho coneixes, era l'Athleisure. Perdona? Sí, l'Athleisure era roba d'esport amb un punt elegant. Xandall i mocasins de tota la vida. Tots els yonquis dels anys 80 han anat d'Athleisure o de balletcore. Que no sé jo si és la millor moda possible.
que elegante però informar. Allò que has d'anar al Carrefour i no saps què posar-te, i et poses les sabatetes i et poses el xandall. Doncs això ara té nom. Ha evolucionat cap a l'estètica del ballet. Es desvincula dels seus orígens i presenta peces tradicionalment associades a la dansa clàssica per qualsevol cos. No m'ho crec. No m'ho crec que estigui adaptada a qualsevol cos. Soc boomer, oficialment, soc boomer. I per acabar, per si no hi havia prou mal rotllo avui, dada malrotllera del dia. Tom Cruise fa 60 anys, Tom Cruise fa 60 anys, el 3 de juliol. El seu germà Jordi, no ho sé, el de Masterchef. I l'altre Jordi, el de l'Art Attack, tampoc no sé. Però el Tom, el gran, fa 60 anys. Que he vist que havia nascut el 3 de juliol i va fer la pel·lícula Nacido el 4 de julio. Que ens parin d'enganyar ja. Com? Ah, que no era autobiogràfica, que era un altre tema. Ah, que era el tema dels americans i totes aquelles merdes. També és casualitat que hagi nascut el 3 de juliol. Tom Cruise fa 60 anys i farà una nova pel·li de Top Gun. Hi ha gent que no té vergonya. Saps quan tens 50 anys i et poses gorra? Bueno, clar, com jo. O una samarreta de l'Arare, o vas amb bambes. Bueno, doncs hi ha gent que encara fa Top Gun als 60 anys. Ah, i perquè us quedi allà, fa 60 anys i està millor que tu, i lo sabes. Però què és aquesta merda? Vinga, va, adéu Dios.